Bé, bon dia als que no hi éreu abans. Continuem amb aquesta segona conferència d'aquest primer simposi 1714, que aquest any, com que és el 300 aniversari de la mort d'Antoni Desvalls i de Vergós, el marquès del Poal, doncs des de Miquelets de Catalunya hem volgut dedicar-lo a la seva figura. Ara tindrem una conferència d'en Josep Fernández Trabal, que és doctor en Història Medieval per la Universitat de Barcelona i arxiver emèrit de l'Arxiu Nacional de Catalunya i que, per tant, ha tingut accés a moltes fonts documentals de... Emèrit vol dir jubilat, no confoneu. A moltes fonts documentals del període, en el teu cas també d'història medieval, en el cas d'avui és moderna. De fet, el tenim aquí perquè ell va ser l'autor d'un llibre que és Els Desvalls i Catalunya, que a partir de l'arxiu de la família Desvalls, que està dipositat, si no recordo malament, a la finca de Viladellocs, l'Arxiu Nacional, a Viladellocs hi ha el centre d'interpretació. I bé, doncs és un llibre que recull no només la part de història que ens interessa a nosaltres en aquest moment, que és l'Antoni Desvalls, diguem, de la història moderna, sinó que és de tota la família Desvalls al llarg d'un miler d'anys, pràcticament, no? 600. 600? Bueno, podria haver passat de frenada, però bé, de tota la nissaga durant bastants segles, que no és una cosa habitual, de fet. Per tant, et deixo que facis l'exposició. Molt bé, doncs gràcies als Miquelets per aquesta segona oportunitat. A veure, jo havia pensat, atès que estic a Talamanca, que hi ha hagut una conferència sobre els fets de la guerra, la batalla de Talamanca, no centrar tant una conferència sobre la guerra de successió en si, sinó el tema polític, militar. Tampoc jo sóc un expert, la veritat, en el segle XVIII català o en el segle XVII, sinó explicar una mica qui eren els germans Desvalls, Anton Desvalls i de Vergós, el marquès del Poal, que era el comandant de la batalla, per la banda austriacista. Si dic algun error sobre la batalla o sobre Talamanca, em corregeix sense cap problema. El seu germà Manel, Desvalls i de Vergós, que ha passat Clara com a comandant de Cardona, del castell i la vila de Cardona, i la menys coneguda de totes, una dona, la germana, la petita de la família, Manuela, que era monja de Vallbona. I els tres, cadascú en diferents papers, doncs van tenir una actuació. Jo no parlaré ara tant dels fets d'armes, no m'interessa tant presentar una vessant heroica, militar d'aquests germans, sinó més la seva vessant humana. Qui eren, per què van ser austriacistes, què pensaven i per què van fer el que van fer. I això crec que podem il·luminar una mica el que volia dir ser noble, el que volia dir ser militar, posar-nos més en la pell dels protagonistes. I explicaré una història familiar que no vull, sense cap més pretensió, que potser podria ser una mica un guió d'una novel·la, un guió d'una pel·lícula, per arribar al descapdellament final, que és la guerra de successió. La primera cosa per entendre el capteniment, l'actuació d'aquests dos germans, i de la seva germana també, és que volia dir ser noble en el segle XVII. Si ara jo us preguntés què vol dir ser noble ara, no hi ha una resposta. Ser noble surten a la revista, els fets, a la Ola. Què vol dir ara ser noble? Més aviat que siguin rics, pobres, no hi ha una identitat noble ara. Clar, en el segle XVII català, ser noble, i és el que van fer precisament els germans Desvalls, volia dir tenir poder, tenir influència, molt important tenir capacitat de lideratge, disposar d'una estratègia pel propi llinatge, i aquesta estratègia que serveix pel propi llinatge ha de servir pel país. Hi ha una confusió entre el patriotisme dels Desvalls i els seus interessos. Hi ha una barreja. Quan ells defensen Catalunya
defensen el seu estament al qual pertanyien, defensen el seu patrimoni, defensen la seva visió del món. Aquesta capacitat de lideratge i de tenir un ideari vol dir tenir seguidors, tenir una clientela. I ells van demostrar molt que tenien una clientela. Ja ho has dit tu abans, no? Com funcionava un regiment, rebien una patent per constituir una companyia, però llavors no hi havia servei militar obligatori, com ha existit fins fa poc. Ells havien de reclutar, per tant havien de tenir una capacitat de lideratge. Ser noble vol dir tenir visibilitat. Les crisis polítiques, que a Catalunya en va viure 3 d'importants, una en el segle XV i 2 en el segle XVII, la segona, en parlarem, va ser la Guerra dels Segadors, de fet són cruïlles. I per molt complex que sigui tota la història política que hi ha al darrere, per molts factors que hi juguen, al final l'alternativa és simple. En l'any 1461, que va ser la primera gran crisi, en l'any 1640, que va ser la segona gran crisi, i en l'any 1705, que va ser la tercera, que va ser la dels desvalls, es tracta d'escollir entre mantenir la lleialtat al monarca regnant o reconèixer la sobirania de les institucions de la terra i aquell monarca que les institucions haguessin escollit. Al final l'alternativa és aquesta. I en aquesta tria, en aquesta opció, el joc és a vida o mort. Perquè el crim de traïció al monarca regnant, el monarca que és considerat legítim, el crim de lesa majestat, la van patir els desvalls, pena de mort, de la qual van poder escapar amb molta habilitat, la confiscació dels béns i l'exili. Aleshores, no és un joc poc important, és un joc en què s'hi juga el fonamental. En totes aquestes cruïlles, els desvalls van acabar sobrevivint a través de diferents maneres, de diferents expedients, i ells van demostrar ser uns mestres del joc polític, del joc militar, no solament de l'estratègia política del país, sinó per la seva pròpia supervivència. Per entendre el capteniment d'aquesta família dels desvalls en la Guerra de Successió, ens hauríem de remuntar a l'avi i els pares d'aquests germans Desvalls i de Vergós. Ells eren la 13a generació coneguda del llinatge. Eren la 13a en la línia, hi havien hagut 12 generacions més enrere, el seu origen estaria en el segle XIII, però ara voldria parlar una mica d'una història que començaria l'any 1657. L'any 1657 va morir a Lleida l'avi dels germans Desvalls. Aquest era un cavaller de Lleida que es deia Joan Baptista Desvalls i de Junyent, va fer testament a l'any 1657, va morir poc després, va ser enterrat a la catedral de Lleida. Els Desvalls tenien el panteó familiar a la Seu Vella de Lleida, ara ja no existeix aquesta tomba per tota la història d'aquell gran monument. Joan Baptista Desvalls va instituir hereu el seu primogènit, que es deia Anton Desvalls i de Castellvell, aquest és el pare dels germans Desvalls, i el seu testament diu: l'institueix hereu universal sempre que estarà i viurà en terra de l'obediència de nostre rei i senyor d'Espanya com a bon vassalls. En aquell moment el rei d'Espanya, el comte de Barcelona, era Felip IV, que havia guanyat la Guerra dels Segadors. Per què va posar aquest home aquesta clàusula? Institueix el fill hereu, el fill primogènit, en el dret nobiliari de l'època era el costum, l'hereu natural era el primer fill mascle, sempre que estarà i viurà en terra de l'obediència de nostre senyor, el rei d'Espanya. Perquè el seu fill, Anton Desvalls i Castellvell, a l'any 1657, no vivia a Catalunya, sinó que vivia al Rosselló i era comandant d'un regiment de cavalleria del rei Lluís XIII. Per tant, veiem que aquesta família, els Desvalls, en la Guerra dels Segadors, van prendre partit no per la dinastia dels Àustries, en la Guerra dels Segadors no van ser austriacistes,
sinó que van ser, en certa manera, borbònics, perquè les institucions de la terra van escollir com a comte de Barcelona el rei Lluís XIII de França. I aquest cavaller, quan mor l'any 1657, es troba que el seu hereu natural era un militar professional al servei del rei Lluís XIII de França. Tenia un fill borbònic, era com la història al revés. Per què? Perquè durant la Guerra dels Segadors la Diputació del General, la Generalitat i el Consell de Cent van escollir com a legítim comte de Barcelona el rei de França per interessos polítics, lluitaven contra la monarquia espanyola, havien de buscar un aliat poderós que donés. I Lluís XIII va ser jurat com a comte de Barcelona, va enviar un mariscal, el mariscal de la Mot, que va ser jurat virrei de Catalunya, no en nom del rei d'Espanya, sinó en nom del rei de França, Lluís XIII. Lluís XIII és el de los mosqueteros, el rei que va ser immortalitzat per aquesta novel·la, no? I aleshores es troba que el primogènit era un comandant d'un batalló de cavalleria, perquè Lluís XIII va perdre la guerra, però no va seguir ocupant una part del nord de Catalunya, l'Empordà, Girona, va seguir ocupada pels francesos, i els comtats de Rosselló i Cerdanya, el que ara és la Catalunya Nord, mai més ja tornarien a estar sota la sobirania del rei d'Espanya. Per tant, aquest noble, aquest Desvalls, l'avi, va obligar el seu fill, si volia reprendre l'herència dels seus pares, a tornar a Catalunya, que és el que va fer. Anton Desvalls i de Castellvell va presentar la dimissió al rei de França i va retornar a Catalunya a prendre possessió de l'herència dels seus ancestres. És el que hagués fet qualsevol persona normal. A l'any 1658, Anton Desvalls i de Castellvell, ja el trobem residint a Lleida, que era on tenia la casa i el patrimoni aquesta família, per tant ja havia acceptat tornar a la lleialtat i a la fidelitat del rei d'Espanya, que era el sobirà que ell havia combatut com a militar al servei del rei de França, que era Lluís Felip IV. Arriba, i aquí trobem la imatge trista d'un cavaller arruïnat, perquè tot el patrimoni devastat per la guerra, les seves possessions en terres de Lleida van ser front de batalla, tot el patrimoni embargat per deutes, els creditors, que bàsicament eren institucions eclesiàstiques, bàsicament eren els canonges de Lleida, i aleshores ell va arribar a un acord amb els seus creditors, una concòrdia per salvar el patrimoni. Per tant, quan aquest Anton Desvalls i de Castellvell, per obeir el testament del seu pare, torna a Catalunya, es troba el patrimoni desbastat, intervingut i governat pels seus creditors, perquè la condició de la concòrdia per assegurar pagar les rendes dels creditors era que un canonge de Lleida es feia càrrec de l'administració del patrimoni, que havia de fer un noble d'una gran família amb molta història, amb el patrimoni intervingut per tirar endavant, doncs casar-se. El principal negoci de la vida d'aquest cavaller era trobar una bona dona, de bona família, rica, era el principal negoci d'un cavaller. Ell es va casar l'estiu de 1665, quan tenia 37 anys, era un home molt madur, 37 anys, un home ja estava fora del mercat matrimonial, i que havia de fer per trobar una dona que fos rica i que li garantís la successió, perquè en 37 anys ja anem en sèrio, jo necessito la meva casa, els Desvalls necessiten un hereu. Què faríeu vosaltres? En aquella època, com us casaríeu per garantir la successió? Una dona rica ja la trobaves, però per garantir la successió. Ell era pare, ell sabia que era fèrtil, perquè ja havia deixat algun fill a França. Un noble havia de tenir fills naturals. La solució de l'època era casar-se amb una vídua que hagués sigut mare, i aquesta va ser Agnès de Vergós i de Bellafilla, la mare dels germans Desvalls i de Vergós. Aquella dona era més jove que ell tenia 37 anys, Agnès de Vergós en tenia 25, era vídua
i a més havia tingut una filla desgraciadament pòstuma. Tant era la garantia de que aquella dona era fèrtil. Tant era la manera d'assegurar la pervivència, que és la prioritat d'un llinatge noble, la descendència, que el patrimoni, els títols, l'honor quedessin dintre de la família. Aquesta Agnès de Vergós i de Filla era d'una família de petits cavallers de Terres d'Osona, estaven emparentats amb el Pau Claris, la família Pau Claris, el canonge que va ser el líder de la Generalitat a l'inici de la Guerra dels Segadors, tant dintre del seu partit polític, de les institucions, i van tenir 9 fills. Van anar per feina, perquè es van casar l'estiu del 1665 i el 21 de febrer de 1666 el futur marquès del Poal ja va ser batejat. Van anar allò al dret. I a més van tenir 8 fills. La petita va ser la Manuela, l'abadessa de Vallbona. No tots els fills van arribar a bon terme, alguns van morir molt petits, etc. Això ja en parlarem. Ara us vull explicar com aquesta família es va fer austriacista. I per això hauríem de retornar al final de la Guerra dels Segadors. A l'any 1652, Barcelona finalment va capitular, no va ser presa per les armes. La primera vegada en la seva història que Barcelona seria presa per les armes passaria el 1714, va capitular davant d'una potent armada. El rei d'Espanya, per poder conquerir Catalunya i Barcelona, va traslladar les galeres de Nàpols, que era la flota més important de la Mediterrània, la que la monarquia espanyola tenia per frenar el turc, la va traslladar per bloquejar marítimament la ciutat i va capitular. I va nomenar virrei el que havia estat capità general d'aquesta flota. I aquest capità general era un príncep de Sant Reial que es deia Juan José de Àustria. No és el Juan de Àustria, el fill natural de Carles V de la batalla de Lepant, era un altre. Era un príncep bastard, perquè el seu pare, Felip IV, seguint la bona tradició dels monarques, havia tingut amants, i l'amant més fidel que havia tingut Felip IV a Madrid era una actriu de teatre, que es deia Isabel Calderón, coneguda com la Calderona. I va ser una relació molt estable, del qual va néixer aquest fill. Felip IV va tenir moltes dificultats de successió, perquè quan va morir va deixar un fill, el futur Carles II, de 4 anys, que era un nen amb moltes disminucions, molts retards. Per tant, el pare, a qui volia de veritat, era el fill natural i el va legitimar. I a més li va donar càrrecs de govern, el va nomenar virrei de Catalunya, l'any 1652, aquest príncep bastard, legitimat. I clar, en aquell moment aquest príncep va impulsar una política de reconciliació. Va atorgar un perdó general a tots els catalans. Els hi va restituir els seus béns, els seus honors. Gràcies a això, els desvalls van poder retornar a Lleida, van poder prendre possessió del patrimoni, etc. Aquí hi ha un primer punt. I també no era pugna, pura benignitat. També era una mica un càlcul d'interessos. Tens encara mitja Catalunya ocupada pels francesos. Tens un exèrcit francès estacionat al Pirineu, que no volen retornar als comtats de Rosselló. La monarquia espanyola encara mantenia altres fronts de batalla, perquè la Guerra dels Segadors va passar enmig d'un gran conflicte, que va ser el conflicte de la Guerra dels 30 anys, doncs va dir, escolta, acabem aviat, tanquem aviat el front català, els hi concedim la pau i el perdó, que jo he de dedicar les forces a altres temes, a altres urgències. I aleshores aquest príncep es va guanyar molt el favor dels catalans. He dit que Anton Desvalls i Castellvell i Agnès de Vergós es van casar a l'estiu del 1665 i aquell mateix any, a finals del 1665, va morir a Madrid el rei Felip IV i aleshores la gran monarquia hispànica amb les colònies va passar a la corona aquest nen de 4 anys, el Carles II. I en aquell moment el germanastre del nou rei, que era el virrei de Catalunya, es va formar entorn d'aquest príncep, Juan José de Àustria, un partit de nobles, de cavallers, de gent d'oficis, que estaven descontents amb el govern de la monarquia
I aquest príncep, amb aquest seguici de nobles i cavallers, va fer una marxa militar cap a Madrid, va arribar a Madrid i allà van forçar un canvi. Va caure el privat de la reina regent, perquè el rei tenia 4 anys, governava la seva mare, i aquesta dona, Mariana d'Àustria, havia entregat el govern de la monarquia a un jesuïta francès. La mania dels desvalls contra els francesos. I aleshores aquest príncep va fer un gran moviment militar i va fer una marxa militar cap a Madrid, que els historiadors d'època van dir el primer golpe d'estado de la història d'Espanya. Això va passar a l'any 1669. I aquest príncep, en tot el seu seguici, va passar per Lleida i allà va ser rebut en grans honors pel paer en cap de Lleida, que era don Anton Desvalls i de Castellvell. Per tant, tots els Desvalls es van posar a favor d'aquest príncep, van arribar a Madrid, van fer el canvi de govern. Després aquest príncep va retornar una altra vegada com a governant a Catalunya i en aquell moment Catalunya estava invadida i l'infant Juan José d'Àustria va fer una cosa inèdita que no s'havia fet mai encara a Catalunya, que és que va crear el primer exèrcit provisional professional estacionat a la frontera. Per tant, la corona espanyola va canviar, perquè la guerra dels segadors va ser provocada pels famosos tercios. Sí, gràcies. Els tercios flamencs, italians, estrangers. La guerra, l'himne, no? L'himne de l'11 de setembre diu: ara el rei nostre senyor declarada ens té la guerra. Aleshores no es tractava de tornar a portar tropes estrangeres, estacionar-les a Catalunya per defensar la frontera del Rosselló, la frontera dels Pirineus, sinó que es tractava de crear un exèrcit català. Aleshores els Desvalls, que ja estaven molt agraïts a la dinastia d'Àustria perquè els havia perdonat, que ja s'havien fet del partit de l'infant Juan José d'Àustria, van ser dels primers en formar part dels quadres militars de l'exèrcit. Per tant, els Desvalls es converteixen en militars professionals al favor del rei d'Espanya en el primer exèrcit professional que la monarquia crea a Catalunya per evitar tot el problema dels allotjaments que va provocar la guerra dels segadors. Doncs la història del futur marquès del Poal, l'Anton Desvalls i de Vergós, és la història, fixeu-vos el que diu hi ha una crònica familiar que diu quina va ser la vida del marquès del Poal. Diu: el marquès del Poal és una crònica que es va escriure a Viena quan ja els Desvalls estaven exiliats. El fill del marquès a Viena es va posar a escriure i va posar per escrit la història, els records, la memòria que ell tenia de tot el que havia passat durant la Guerra de Successió. I del seu pare diu: serví en sa primera edat de patge del sereníssim senyor don Juan de Àustria. És aquest infant, Juan José d'Àustria, que us acabo de parlar. Per tant, les cases d'aquests prínceps reials eren institucions poderoses. I aquests prínceps acostumaven a rodejar-se de nobles, de criats, de servidors, i els futurs servidors de la casa del príncep, això ho feien també els grandes d'Espanya, els reclutaven de petits, com a patges, els reis també. Per tant, el marquès del Poal, en 6 o 7 anys, ja va abandonar la casa familiar i se'n va anar a Madrid com a patge d'aquest infant, del Juan José d'Àustria. I d'això se n'en recordava el fill. Serví en sa primera edat de patge del sereníssim senyor don Joan d'Àustria. Després, amb lo grau de capità en l'exèrcit del rei don Carles II d'aquest nom. Quan aquest príncep, l'infant, torna a Catalunya i organitza el primer exèrcit professional, com he dit abans, aleshores, a l'any 1690, més o menys, el futur marquès del Poal, que hauria tenir uns 12 o 13 anys, ja entren a l'exèrcit, hauria fer la seva formació com a alferes, com a tinent, i arriba a capità. Hi ha un document molt bonic en l'arxiu de la família
això de poder investigar l'arxiu d'una família, tens accés a documents privats, més íntims, que són molt difícils de trobar, la sort d'haver-se conservat aquest arxiu. Hi ha un document que és un resum que va fer el comptador del Reial Exèrcit de Catalunya en tota la història militar del Marquès del Poal. Y diu, por las listas de dicho oficio, consta y parece que el capitán don Antonio Desvalls y de Vergés, es va equivocar, don Antonio Desvalls, fixeu, hijo del mismo nombre, el seu pare també es deia Anton Desvalls, de la ciutat de Lérida, i aquí hi ha un detall molt maco, señalado de viruela en el carrillo izquierdo, les marques de la verola, ojos azules. Els Desvalls d'ara encara tenen els ulls blaus. Tots. El marquès Desvalls, el marquès del Poal actual, és ros i d'ulls blaus. Ser ros i ulls blaus era un element físic que es feia notar. Que seria d'edat de 16 anys i després explica tot el servei militar i el sou que tenia el futur marquès del Poal. Va estar 13 anys al servei de l'Exèrcit de Catalunya. En aquest document es detalla el seu salari, va estar de baixa uns quants anys de la verola, després va tornar al servei militar, dejó el servicio activo para casarse. Tornem a lo mateix. El principal negoci d'un cavaller és el matrimoni. Ja veiem com va sortir-se'n de bé el seu pare, que es va casar amb una dona rica que li va donar 13 fills. Ell, a l'any 1692, el futur marquès es va casar a Barcelona amb una tal Antònia d'Alegre i de Càrcer. Era la dona del marquès del Poal. Li va portar un dot bastant bo, 11.000 lliures. El dot de l'Agnès de Vergós van ser 7.000. El fill en va aconseguir 11.000. És a dir, que en el mercat matrimonial els Desvalls es cotitzaven perquè eren rics, perquè tenien els ulls blaus, perquè eren rossos, perquè tenien una bona història, perquè era un llinatge conegut. Un cavaller Desvalls podia escollir una bona dona. Amb Antònia d'Alegre i de Càrcer, una noia jove, es van casar l'any 1692 a l'església del Pi, i ara un detall patrimonial. Qui eren aquests Alegre? Els Alegre també eren cavallers, eren senyors de 2 o 3 castells per Lleida, ara, la veritat no me'n recordo. El sogre del futur marquès del Poal, el pare d'aquesta Antònia d'Alegre, era conseller de Barcelona i 2 anys després de la boda, el futur marquès va veure com el seu sogre va ser conseller en cap. Conseller en cap és la segona autoritat de Catalunya. I ara només un petit incís. De què vivien els Desvalls? Perquè si l'exèrcit t'hi reclutaves voluntàriament, tu en bona part havies de portar les despeses del regiment, després el rei t'ho acabava recompensant amb una pensió o et regalava una finca, però tu d'entrada servia un exèrcit, en aquella època era una despesa. De què vivien els Desvalls? Els Desvalls vivien de la ramaderia. Tenien 2 grans dominis a Lleida, el castell, la baronia del Poal i la baronia de Gimenells. La de Gimenells està al costat del Maselles, a la franja, a la frontera. I aquests territoris són territoris secs, de secà, és el dur secà, garrofes, olivera tampoc, blat. I al final, els Desvalls, aquestes enormes finques, aquestes grans possessions que tenien a l'Urgell i a la Franja, les dedicaven a engreixar ramats. Ells arrendaven totes les seves finques a propietaris del Pirineu, que a l'hivern tots aquests propietaris havien de fer baixar els ramats cap a la plana, perquè al Pirineu a l'hivern els ramats no poden estar a les pastures d'alçada, i llavors ells llogaven aquests terrenys de pastura, aquests ramats que venien de Benavarri, d'Insa, de la Vall d'Aran, i d'això vivien. I alguna vegada també ells invertien i compraven i eren propietaris de ramats propis. Una part d'aquestes pastures les arrendaven. Quan el marquès del Poal va morir el seu pare, aquest Anton Desvalls i de Castellvell, a l'any 1685, doncs es fa l'inventari
del bestiar que tenien al poal. Cavalls, eugues, bous, vaques, moltons, ovelles, cabres. Potser el pare dels Desvalls, quan mora, deixa 3.000 caps de bestiar en la seva. Era vendre la carn al mercat de les grans ciutats. Era un mercat regulat de carn. Vendre la carn no vol dir com ara, no? Que mates l'animal, el congeles i amb un camió cap a Barcelona, o cap a Lleida, o cap a Girona. Els bestiars s'havien de transportar a Barcelona i allà els animals eren comprats pels carnissers. Quan el futur marquès del Poal es casa amb la filla d'un conseller de Barcelona, es converteix en gendre del conseller en cap, el que aconsegueix és l'entrada en el mercat barceloní. Els Desvalls es converteixen en un dels grans subministradors de carn de la ciutat més important de Catalunya. Aquest és el negoci dels Desvalls. Aleshores, quan el marquès del Poal es casa amb l'Antònia d'Alegre a l'any 1692 i abandona l'exèrcit, doncs és per dedicar-se al negoci, a cuidar les propietats. Va tenir un gran disgust el marquès del Desvalls, el futur marquès, perdoneu, perquè l'any 1697 la ciutat de Barcelona va ser ocupada militarment pels francesos. Un exèrcit francès va invadir, va ocupar Barcelona durant 6 mesos. I l'Anton Desvalls, amb la seva família i prole, va fugir precipitadament de Barcelona, va perdre l'arxiu pel camí, li van cremar un destacament francès, li va cremar part dels mobles. Ell, la ideologia dels Desvalls, com molt nobles català, l'antigavatxisme, l'antifrancesisme, això que hem pogut escoltar i cantat, no?, en aquest concert tan bonic que ens ha ofert, no era una ideologia política, és que els francesos era gent de carn i ossos, eren els enemics del país, de la pàtria i d'ells com a llinatge, no? Un desastre, clar, Barcelona ocupada pels francesos, totes les línies de subministrament tallades, una ruïna pel negoci d'uns Desvalls que es dedicaven precisament a transportar ramats per subministrar el mercat de carn de Barcelona. Finalment, Barcelona va ser recuperada pel rei d'Espanya i els Desvalls, l'Anton Desvalls, va poder tornar a Barcelona. I ell va escriure de l'Anton Desvalls, quan torna a Barcelona i recupera la casa, les possessions, els interessos, tot torna a ser normal, diu: «Pues Déu Nostre Senyor, per sa misericòrdia, ha permès que la dita ciutat de Barcelona s'hi haya restituïda a les catòliques armes i obediència del rei Nostre Senyor». Ell fa això. Per fi, Barcelona torna a ser del legítim rei, aquell monarca incapaç que mai havia sortit de Madrid perquè no podia, el Carles II. Que Déu guarde, que prosperi sa majestat molts anys amb una feliç successió. A l'any 1697, que era ja el tema, què passaria amb la monarquia espanyola, perquè era evident que Carles II moriria sense successió. Ell sí que va tenir successió, el marquès del Poal, el futur marquès, perquè el 5 de març de 1700 va néixer el seu primogènit, Francesc Desvalls, que l'acompanyaria a l'exili. Però el monarca regnant no podia ni tenia successió, perquè el mateix any que va néixer el primogènit del marquès, del futur marquès, va morir a Madrid Carles II sense descendència. Es va obrir, es va publicar el seu testament, que va ser un cop molt dur a Catalunya, quan va veure que Carles II havia proclamat com a hereu de tota la monarquia catòlica espanyola el fill del duc d'Anjou, net de Lluís XIV, que era la potència de l'època, Felip V. Aquesta notícia causà una gran consternació a Catalunya. Aleshores, el Desvalls, el futur marquès, estava ficat en plets, en lius, per defensar les baronies, les pastures, es barallava contra el duc de Cardona, es barallava contra el monestir de Poblet. Ell i el seu germà Manuel, que era un militar molt discret, se sap molt poc de la vida prèvia del seu germà, del Manel Desvalls, en aquests anys. Havien iniciat un plet per l'herència dels Masdovelles, que era un patrimoni que els pertanyia, tal.
A partir de l'any 1700 observem que la hisenda, el patrimoni de la família Desvalls, comença a anar malament. Ja hi ha remors de guerra, de política. El nou sobirà, el juliol de 1701, es trasllada a Barcelona. Felip V va anar a València, va anar a Saragossa, va anar a Barcelona, allà convoca les Corts dels Catalans, fou jurat i proclamat comte de Barcelona en unes Corts, tot semblava legítim, tot semblava constitucionalment d'acord. Els Desvalls no van anar en aquell acord. Van dir que tenien feina, que estaven ocupats amb els ramats, que tenien les seves possessions, que tenien família que mantenir. No van comparèixer a aquell acord i es van establir el que per ells seria una humiliant cerimònia, que és agenollar-se i jurar fidelitat. Clar, això ho feien els cavallers i els nobles un per un davant del rei. Alguna persona, algun historiador ha dit, clar, ells no van jurar personalment fidelitat, per tant no podien ser causats després de traïdors, no, però quan la Cort General com a institució jura un sobirà, encara que tu no hi vagis, no te n'escapes. Aquell jurament et vincula. Per tant, en la primera gran cruïlla que es van trobar els Desvalls, la seva opció va ser dissimular i fer-se fonedissos. No van anar a Barcelona i no van anar a jurar. Per què? Perquè tothom a Catalunya ja sabia, en aquella època que ja s'havia signat el Tractat de l'Haia, i que les grans potències d'Europa, l'imperi austríac, alemany, les províncies unides d'Itàlia, les províncies unides d'Holanda, alguns principats alemanys, Gran Bretanya, Portugal i alguns estats menors, ja havien fet una gran aliança per expulsar de la monarquia espanyola Felip V. Els Desvalls haurien dir, mirem què passa, i no van comparèixer a les Corts. Però clar, a l'any 1705, també ho hem escoltat amb algunes d'aquestes cançons que ens han cantat aquesta coral, a l'any 1705 la guerra que ja portava anys encesa en els territoris europeus, que també ja s'havia encès a la frontera de Portugal, la guerra arriba a Catalunya, no? Perquè a l'estiu de 1705 l'arxiduc, a l'octubre, desembarca a Barcelona, ocupa Barcelona i totes les institucions catalanes reconeixen a l'arxiduc d'Àustria com a rei Carles III. Què van fer els Desvalls en aquesta segona cruïlla? La primera van dissimular, la segona ja s'hi van llançar de ple, perquè els Desvalls van capitanejar un dels nuclis de la revolta en terres de Lleida i van garantir que en el mateix moment que l'arxiduc desembarca i és proclamat rei a Barcelona, totes les terres de Lleida reconeixen ja la llei, donen la lleialtat al nou sobirà. Els protagonistes d'aquest canvi, sense disparar un tret i una bala, van ser els germans Desvalls, no? Això el cronista Francisco de Castellví, que escriu una gran crònica, diu que tot això, sin un tiro de fusil, por la gran autoritat que esta família tenia en el pueblo. Tornem a capacitat de lideratge, tots els vassalls, els amics i els parents. Al Manel Desvalls li van enviar al rei una patent de coronel de cavalleria. Va rendir la fortalesa, la Suda de Lleida, sense disparar un tret. I al moment, el seu germà Antoni, el futur marquès, va rendir la plaça de Montsó. Després va haver-hi el focus dels vigatans, van haver-hi diferents personatges, diferents focus, tot va estar molt ben coordinat. Finalment, doncs, el marquès Desvalls, el futur marquès, quan parlo del marquès vull dir el futur marquès, ja havia fet tota aquesta gran epopeia militar, l'arxiduc, ja com a rei Carles III, el 7 de novembre de 1705 va enviar a l'Antoni Desvalls una carta d'agraïment que s'ha conservat en l'arxiu de la família i diu que os tendré siempre presente estos servicios para premiaros con los aumentos y consuelos que os declara dignos de mi real gratitud. Dan a l'arxiduc li va dir, os llegarà el premio. I el premio, de moment li va arribar un premi
més personal, el marquès, perquè ell va rebre la carta al novembre i al desembre li va néixer el segon fill, els 2 fills que van marxar amb ell a l'exili, i estant el rei a València, el 29 d'octubre de l'any 1706, atorgà a Anton Desvalls i de Vergós el marquesat del Poal. I ja li va arribar. Clar, ser marquès té tela, perquè ser cavaller, n'hi ha milers de cavallers a Catalunya. Un cavaller era l'estament més baix de la noblesa, però aconseguir un títol del regne volia dir arribar a l'estament superior. Els títols del regne eren los grandes d'Espanya, los marqueses, los duques. Vol dir que amb ell el va fer un noble de la monarquia, no un cavaller d'un petit principat, el va fer noble de la monarquia, d'aquella monarquia universal. Li va donar el títol del marquès del Poal, perquè el Poal era el feu que tenien ells, per tant va convertir el feu del Poal en marquesat. Poc després, essent ja marquès, el 26 de setembre de l'any 1707, Anton Desvalls i el seu germà van anar a Vallbona a la professió monàstica de la seva germana, la Manuela. Qui era aquesta Manuela? La Manuela Desvalls i de Vergós, la seva trajectòria, i amb això ja acabaré, explica una mica quina era la posició de la dona en un llinatge noble, perquè estem parlant d'una història masculina. Va dir que ella eren 7 o 8 germans, l'última en néixer va ser la Manuela. Va néixer l'any 1685, per tant, segurament la que després seria priora de Vallbona va ser una filla pòstuma, perquè el pare, l'Anton Desvalls i de Castellvell, va morir l'any 1685. Tenia una filla, una germana, d'aquests 7 o 8 fills germans que tenien els Desvalls i de Vergós. La gran, l'Anna, la van casar amb un noble i ella la van enviar al monestir de Vallbona. Doncs que la van enviar al monestir de Vallbona als 10 anys. Els monestirs tenien uns internats per famílies bones on t'enviaven les nenes. Les famílies, els pares, ja decidien la filla que la casaven amb un noble, amb un cavaller del mateix estament, hi havia una política matrimonial, les dones entraven també en aquest mercat, i les dones que no interessava que es casessin, doncs perquè casar una filla bé volia dir una gran despesa, pagar el dot, el casament, aleshores entrava de monja a un monestir, perquè aquesta Manuela no van esperar la majoria d'edat, la van fer interna de Vallbona com a dama noble als 11 anys. I quan ja en tenia uns 20, a l'any 1707, va fer la professió solemne. Aquesta Maria Manuela sembla ser que era una dona de caràcter i durant tota la Guerra de Successió va prestar serveis d'informació, d'espionatge, clar, perquè ella com a monja tenia uns certs privilegis, tenia la immunitat de l'eclesiàstic, i moltes dones, i sobretot les eclesiàstiques, podien fer treballs arriscats pels quals ho podien fer d'una manera més protegides i d'una manera com més d'amagat. Llavors, durant la guerra consta que aquesta monja va fer aquests serveis, era l'enllaç entre els seus germans i altres capitostos austriacistes. Tot això va venir molt afavorit perquè entre l'any 1700 i 1716 no hi havia abadesa a Vallbona, va haver-hi un interregne, per tant les monges vivien amb més llibertat. Quan va arribar la derrota l'any 1714, sembla ser que la van castigar, que va estar 2 o 3 anys tancada a la seva celda, incomunicada, i després va fer de procuradora del seu nebot, que vivia a l'exili, de procuradora, i administrava aquesta monja ja gran, que ja era la vossera, era l'ecònoma, la que s'encarregava de l'economia del monestir de Vallbona, encara gestionava el patrimoni del seu germà i dels seus nebots que havien marxat a Lleida, exiliats a Viena. Els fets de la guerra no els repetiré, ja ho sabem, el que va passar. Hi ha un moment de glòria, és el moment que més ha arribat a consolidar aquest paper d'heroisme, no?, de la família Desvalls, que és quan a l'any 1700, ara no recordo, a l'any 1707 l'arxiduc, el rei,
nomena Manuel Desvalls governador de la vila i del castell de Cardona. És la principal plaça forta de la resistència austriacista, i quan es tanca el setge ja sobre Barcelona, la ciutat de Barcelona, el juliol de 1713, el duc de Popoli per fi rep l'exèrcit borbònic que ve des dels Pirineus, formalitza el setge. Abans les autoritats de Barcelona fan treure el marquès del Poal perquè aixequi un exèrcit i pugui hostigar el setge de Barcelona de les tropes borbòniques des de la rereguarda. En aquest moment comença el moment més conegut de tota l'actuació del marquès del Poal, perquè el marquès del Poal anava enviant cartes que entraven d'amagat, tenien llocs, i aquestes cartes eren llegides en públic en el Consell de Cent, i això aixecava la moral. Mira, ara hi ha hagut aquí, hi ha vençut a Talamanca, ara s'ha fet una proclama a Olesa, i això aixecava la moral. Tots els fets del marquès del Poal eren esperats i eren seguits. Totes aquestes cartes s'han publicat, és el famós Diario del Sitio i Defensa de Barcelona. I són aquestes cartes, més la crònica que després a Viena va escriure el Francisco de Castellví, el que ens permet conèixer quin va ser el capteniment del marquès del Poal a la rereguarda. N'hi ha una, que és l'última que llegiré, que ell va fer una proclama que va fer Olesa el 19 de maig de 1714, quan ja pràcticament estava tot perdut, que el marquès de Poal va demanar un aixecament general del sometent, és a dir, que tots els barons catalans s'aixequessin en armes i anessin a Barcelona. I en aquesta proclama que ell va escriure en castellà, o la còpia que ens ha arribat i que s'ha publicat ha estat traduïda, ens diu quina era la ideologia del marquès. Aquí tenim les claus de la ideologia política dels Desvalls. I ell diu: siendo la presente guerra empezada en la defensa de nuestros privilegios y costumbres. Primer, defensa de les lleis, de les institucions de Catalunya. Allò que ja sabien que Felip V havia anul·lat i havia suprimit després de la batalla d'Almansa a valencians i aragonesos. Ja sabien quina seria la política de Felip. Primer, la defensa de nuestros privilegios y costumbres, que por la emulación castellana, ira y rencor que conservan desde antiguo a la corona de Aragón y con particularidad a este principado. L'odi dels castellans contra Catalunya és el segon motiu. Això podia ser un tòpic, podia ser una frase feta. Ell, com a patge de l'infant aquell, que va estar a Madrid com a patge, sabia el que era aquella monarquia, ell havia conegut. A més, havia sigut militar professional a favor d'aquella monarquia. El segon motiu, la ira i el rencor, és a dir, l'odi de Castella. Tercer, deseando esta provincia conservar a su legítimo señor, emperador y rey nuestro en la posición de usurpada monarquia. La defensa del monarca legítim, que aleshores ja era emperador a Viena. I ell no defensa un monarca particular. L'Antoni Desvalls i els seus germans no van lluitar per tenir un rei particular a Catalunya, van lluitar per un rei d'Espanya. Ells volien que el monarca de tota la monarquia fos l'emperador. No era una guerra de separació. Els Desvalls no van lluitar per una guerra de separació. Y cuarta, como también para mantener nuestra católica religión, que tantos riesgos corría, això al principi jo no ho entenia, que tantos riesgos corría en la división hecha por Francia, cediendo a herejes una grande cantidad de estados. I el títol oficial del rei d'Espanya era su católica majestat. Hi ha una diferència, perquè a França hi havia cristians catòlics i cristians luterans, protestants, els hugonots. Per tant, un rei de França no podia ser catòlic, perquè hagués sigut rei de la meitat. Per això, el rei de França era cristianíssimo, però Espanya era catòlic, perquè els heretges havien estat perseguits i exterminats, igual que els jueus. Llavors aquí encara diu que governant a Catalunya un monarca no catòlico, sinó cristianíssimo, era un perill que podia entrar a l'heretgia. Aleshores, el marquès del Poal va fer la guerra
Primer, pels privilegis i institucions. Segon, per lluitar contra el rancor i la ira dels castellans. Tercer, per conservar el monarca legítim que era l'emperador. I 4, per mantenir la catolicitat i evitar la contaminació de l'heretgia francesa. I cinquena, pels interessos que tenien l'assortiment de carn de la ciutat, que això no ho diu. Bé, van perdre la guerra, l'actuació del seu germà Cardona va permetre la capitulació de Cardona i que tots els desvalls poguessin marxar sense cap perill de la seva persona. Uns diuen que van anar a Mataró, altres diuen que es van embarcar a Arenys i allà van anar cap a Itàlia i finalment van acabar a Viena. Aquí hi ha hagut estudis, sembla que van ser 3.000 els exiliats espanyols, prelats, abats, bisbes, gent de tots els oficis, nobles, i els desvalls com a militars professionals van viure d'una pensió. L'arxiduc a Viena tenia el Consejo de España, que tenia l'ardua trabajo de mantener a tanto holgazán espanyol allà vivint, no? I els desvalls van tornar a Espanya a l'any 1732. La guerra de successió va començar com un conflicte internacional i es va tancar amb un tractat internacional, la Pau de Viena, de l'any 1725, en el qual l'emperador d'Àustria i el rei d'Espanya es van reconèixer la legitimitat, però una clàusula del Tractat de Viena obligava el rei Felip a perdonar, a retornar els patrimonis confiscats als exiliats, a perdonar-los la vida i la hisenda. Clar, al marquès del Poal li va faltar un any perquè ell va morir l'any 1724 i la Pau de Viena va ser el 1725, aleshores el seu fill i hereu, el Francesc Desvalls i Alegre, podia tornar a Espanya. I ho va fer, però va trigar 7 anys. I durant aquells 7 anys va encarregar la gestió del patrimoni i la negociació a la seva tia, la monja de Vallbona. I finalment els Desvalls tornen a Espanya l'any 1732. Van ocupar el lloc que els hi corresponia en la societat nobiliària a Barcelona. No van poder rehabilitar el títol del marquès del Poal perquè aleshores es van assabentar que el marquesat del Poal no era un títol català, sinó que era un títol castellà, i allà es pagaven uns impostos molt grans per nomenar la successió. Ells eren pràctics i van deixar en stand-by. El títol de marquès de Poal no el van rehabilitar fins al segle XX uns descendents d'ells, van recuperar el patrimoni i van acabar convertint-se a finals del segle XVIII en una de les famílies nobles més importants de Catalunya, perquè un net del marquès del Poal, Joan Anton Desvalls i Ardena, va heretar per herència 2 marquesats, el marquesat de Llupià i el marquesat de Desvalls, de 2 famílies borbòniques. La venjança històrica dels Desvalls és que una vegada retornats a Catalunya i perdonats van heretar 2 patrimonis borbònics, perquè dels 3 títols marquesals que ara tenen els Desvalls, el marquesat del Poal és el títol austriacista, però el marquesat del Ferràs i el marquesat de Llupià són 2 títols borbònics que va atorgar el rei Felip V en aquelles corts de l'any 1701, recordeu? Que ells no van voler-hi anar per no comprometre'ns, però sí que hi van anar-hi els Ribes i els Llupià, i allà van rebre. És a dir, que si els Desvalls haguessin anat a aquelles corts, segurament haguessin estat marquesos 5 anys abans. Però ells, per herència i per matrimoni, van acabar heretant 2 títols borbònics, i aquesta va ser la seva venjança històrica. Bueno, no sé si us ha agradat aquesta història dels Desvalls, és perquè entenguéssiu una mica què eren, poder entrar una mica en la seva mentalitat i poder comprendre una mica més qui eren els que van fer la batalla de Talamanca, que ara anirem a presenciar. Moltes gràcies.